L'últim dia, a un drama total, la gira mundial, vam tenir uns problemes mecànics i vam llepar estil jamaicà. Cap problema. A part del problema greu del cervell aixafat de l'Easy, que va comportar la primera baixa per lesió. Aïllats i sense diners pel combustible, ens vam veure obligats a improvisar i en DJ es va veure obligat a admetre que era un gran perdedor. Adéu, equip Victòria. Però gràcies a una fantàstica telemarató que va recaptar la tira de pasta entre els nostres telespectadors... Ei, gràcies, Ens podem tornar a enlairar. Uf, que refrescant! Apa, s'han acabat les vacances i ha arribat l'hora d'un drama total, la gira mundial! Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol, fer les maletes sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc. Sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial. Veig Londres. Per què som a la classe dels perdedors? Hem guanyat l'última prova, o almenys no l'hem perdut. En Chris ha dit que necessitava la primera avui per un convidat especial secret i el que en Chris necessita Ens ho pren. A nosaltres. Au! Una cremada del sol! Ui, ho sento. Com pot ser que el sol només t'hagi cremat una mà? Doncs no ho sé. Procura que surti el biquini sencer a la foto. Digues sis, nano! Ai. Té, fica la mà aquí dins. Què és això? Et refrescarà la cremada. És una barreja especial de te verd i d'extractes de guano. Un moment, guano? No és... Un nom fi per dir caca. Au! Una caca d'ocell plena d'ingredients curatius. Ho vaig aprendre al cap de setmana de primers auxilis per monitors. Fa fàstic, però va bé, oi? Sí, gràcies per ser amable. Una mica. Us uneix el suc de caca? Queda algú amb una mica de seny, aquí? Això seria un no. Últimes notícies. La mà de la Gwen fa pudor de caca d'ocell jamaicà. Encara és maco. 67 caràcters, però encara en queden 73. Què més puc dir? Estic pensant a comprar-me un vestit que he vist per internet, però no m'acabo de decidir perquè la veritat és que n'he vist tants de macos. Tio, quin fàstic! T'he tirat una mica de batut de nas a sobre? Ho sento. És l'única cosa que calma una mica la picor d'aquests bitxos jamaicans superpotents. Pica! Haig d'aprendre a fer batuts de nas com els que fa l'Owen per impressionar en Cody. Au! Au! Ex! El meu amiguet Noah és realment el paio més graciós que conec i és genial fer-lo riure. És com treure un excel·lent de comicitat. Vull superar la seva matrícula d'honor. És absurd això que he dit? Escolta, faré sortir un pebrot pel forat del nas que vulguis. Vinga, tria. Sí, perquè no n'hi ha prou amb un batut de nas al dia. Però se m'ha acabat la llet. Ei, Courtney, encara queda molt suc de caca? Dispensin, senyors. Haig d'anar a qualsevol lloc menys aquí. Un batut de nas? Quants episodis falten per acabar? És mig animal. Se'ls carregarà com un lleó que segueix un ramat de gaseles grasses i asmàtiques. Però i si se'ls carrega de veritat? Els advocats diuen que no passa res. Imagina't l'audiència. Triomfaria el vídeo per internet.
Heu sentit alguna cosa? Atenció, concursants indefensos! Ens han negat el permís d'aterratge, o sigui que haurem de saltar. Això no hauràs de saltar. I potser el xef no ha comptat bé els paracaigudes. Soc cuiner, no matemàtic. O sigui que val més que no us entretingueu i n'agafeu un abans que no en quedi cap. Sí, iuhu! Vida, per què m'odies tant? Londres! Sabíeu que la reina Maria II es va prometre quan només tenia 15 anys? Genial! Em tornes la mà, sisplau? És bestial! Home, no ha sigut tan terrible, oi no? Un moment, on és l'Alejandro? Sí, on s'ha ficat? La resposta d'aquí un segon. Però primer, fum-li canya, xef! Londres. Hi ha coses fantàstiques aquí. El Big Ben, la nòria gegant, l'exquisit plat que ells en diuen peix amb patates... Sí, sisplau! A Londres també hi ha Scotland Yard, l'organització policial més gran del món. Però hi ha hagut un cas famós que ni Scotland Yard ha pogut resoldre. El d'en Jack l'Esbudellador. Oh! L'assassí en sèrie sonat que va tenir terroritzat el Londres victorià. Avui perseguireu aquell home dolent. Però vigileu! El perillós Jack també us va al darrere. És per això que l'equip d'en Chris és molt guapo, té un membre menys. Què? L'esbudellador ha enganxat l'Al? L'Al no! Següent parada, la Torre de Londres. Deu estar bé, l'Al. Perquè, ostres, quin avantatge per nosaltres, iuhu! Sí. A més, jo sé la tira de coses de l'esbudellador. Vaig fer un treball sobre ell a sisè. Ostres, no m'esperava que fossis tan útil en aquest cas. La bibliotecària deia que la meva fascinació era morbosa i fins i tot ofensiva. Hauríem de buscar l'Alejandro? Ho dic perquè si tot plegat només fos un complot que ha muntat ell o... Ja es poden preparar. Sabeu què? Vaig fer un treball sobre la Torre de Londres. Ostres, som un dream team d'estudioses. La prova consisteix a seguir una sèrie de pistes pel complex de la torre fins al cau secret de l'esbudellador. Si captureu el famós criminal abans que us enganxi, guanyeu! La primera pista la trobareu durant el famós canvi de guàrdia. I quan dic canvi, vull dir canvi de guàrdia. La pista està amagada al seu uniforme, o sigui que un de vosaltres ha d'anar despullant el guàrdia fins que la trobi, la pista. Ostres, despullar un tio? Passo. Tu mateix, noi. $1.000.000. Ja ho saps, xaval. I de passada... Fa angúnia sols mirar-lo, tan quiet i tan dret. No vull veure-li el cul nuet i blanquet. Ei, nano, si et pago, et despullaràs. Nyam-nyam, som boníssims, noi? Ets un bordegàs. No puc fer-ho. No ho entendrà. Jo tinc al·lèrgia a aquests vestits. Molt bé, però no et matarà. Jo li he promès en Cody. És l'únic noi per mi. Així ho haig de fer jo? Mireu, la lesió... Au! Si la pista hem de trobar. Jo no ho puc fer, fes-ho tu. Qui el podria despullar? Ho sento, Gwen, ets tu. Au! Si la pista hem de trobar, Jo no puc fer, fes-ho tu. qui el podria despullar? I Tyler, no hi ets tu! Sierra, mira, és en Cody. I crec que es vol despullar. Pobre rei meu! Ràpid, treu d'aquestes coses i et juro que t'ajudaré. Si la pista hem de trobar... Farem el que en Chris ha dit. Força algú a despullar-lo. Si no, estem perduts. Estem perduts. Cansat del d'una torre del sud. Oh! Ràpid, seguiu-me!
sala on vivia l'Anna Bolena abans que Enric VIII, el seu marit, la decapités. Quina taula tan tètrica! És un cavall de tortura medieval. La pista és a dins. Que s'hi posi algú i estireu! Jo proposo la Heather. Secundo la moció. Ei! Qui vol executar la moció? Cody? Sierra? On s'han ficat? Oh, això és com en els vells temps, quan les dames i els cavallers s'amagaven per fer-se petons i llavors els detenien perquè estaven enamorats. Has perdut el joc de pedra, paper, tisora. Para de sabotejar el concurs. Què dius? Prova de treure-li els mitjons a un tio estirant-nos amb les dents. Ah, tio, ningú ha dit que ho hagis de fer amb les dents. Ei, Noa, mira això! Escolteu, sóc la reina! Oh, valga'm Déu, em sembla que he menjat masses mongetes reials al dinar reial d'avui. Un moment, una mica de paciència, home! Vinga, només un petó, perquè tingui una mica de credibilitat històrica. I en van quedar 6. Algú sobreviurà al terrible Jack l'esbudellador i aquest programa? Doncs hem fet el petó! Ai, vull el meu petó! Torneu després de la pausa i intentarem respondre com a mínim a un parell de les vostres preguntes. Un boli a la butxaca dels pantalons, llia els mitjons i res més, cap pista. Ho sento, però no li penso inspeccionar els calçotets. Potser en podríem despullar una altra. Ei, mireu! Hi ha una pista aquí! Quina gràcia, oi? Ja ho sé. Ip, ip. Au! Au! Ho has fet expressament, mal... Tot té la seva part positiva. Ja ho sé. La Courtney. Primer em va fer tot l'efecte que no la podria ni veure, però és tractable i tot. Fins i tot tenim coses en comú, encara que sembli una cosa raríssima. Si algun dia em passo i començo a fer llistes com la Courtney, aviseu-me. Ja ho sé, la Gwen. Ben mirat, tampoc és un monstre totalment antisocial. A vegades fins i tot penso que està bé tenir-la a l'equip. A vegades. De fet, no em faria res que quedéssim jo i ella a la final. Evidentment guanyaria jo. Ella és incapaç de fer ni una llista. Haurem de tornar a jugar a pedra, paper, tisores per decidir a qui estirem? Ha! Soc superflexible, jo, tio! Serà com fer ioga. Ràpid, lliguem-lo abans que aparegui l'Alejandro i m'ho faci fer mi perquè sóc el més baix. Per què no et cau bé, l'Al? És guai! No me'n fio ni un pèl. És com una anguila greixosa nedant en oli de motor. Brut? Llafiscós, pensa-ho. És com la Heather, però amb habilitats socials. Pareu! És massa! Pareu! Ja veus que encara no hem començat, oi? Ho sento, no patiu, callaré. I suaré rotllo monjo yogi. Us ho passeu bé, males? Ho sento, però vinga, no faries el mateix, tu? És igual, això. Mira-la! Si la vostra companya encara pot caminar, porteu-la a baix a menjar alguna cosa? Vol dir el menjador. A baix, a davant del pati n'hi ha un. Heather? Sisplau, estic bé. Oh! Si més no, digueu-me que semblo més alta. I tant, podries fer de model, ara. Quina estirada! Hi ha una mena de joier aquí sobre la taula. Doncs hi entrem i l'agafem. Però us sembla que pot ser tan fàcil? En aquest cas, val més que hi entreu vosaltres. Jo vigilo la porta. No és just, això. Com que no és just? Has vist les marques que m'han quedat als turmells a mi? Estàs fent aquella cosa de ioga que respires per les ungles del peu? És molt guai! La pista! Sí! Ei, Noah! Saps que fa molt riure? Ens hem descuidat en Tyler. I això fa riure? Ho sento, tio, però calles tan bé que nosaltres... No! Tyler! Per què triguen tant, aquelles? Oh!
Bingo, bingo, on és la pista? Escuradents d'or? Raspall de dents amb maragdes? Saps si tenen problemes a les dents, aquests reis? Pregunta-ho als gossos guardians. Ei, hi ha alguna cosa rodona per aquí? Exacte! Segueix la pilota brillant. Ara, seu! Oh, que bé! Com ho has fet? Vaig domesticar uns llangardaixos. Suposo que els gossos responen igual. I són idèntics. Oh, la pista! La pista! Heather, hem trobat la... Oh, no! 3 companys desapareguts. Llegeix la pista. Ja sabeu tots que el lloc més natural de l'esbudellador té 2 nivells de separació. Feu servir el sac per fer-lo tornar. Aneu corrents a la línia de sortida vermella. Pensa, pensa! A veure, el lloc natural de l'esbudellador. Si no m'equivoco, feia tota la feina bruta en un lloc que es diu Whitechapel. Doncs anem allà i busquem un lloc amb 2 pisos. Vinga! Ah, ja la tinc! Ja tinc la pista! D'això en dieu un atac? Ei, Noah, mira! És un abric pels amants dels animals. Ja sabeu que el lloc més natural de l'esbudellador té 2 nivells de separació. Esclar, és molt fàcil, això. Vol dir un autobús? Sí, o sigui que hi ha un cervell aquí dins. Tu tenies molt amagat, amic meu. Per què amagat? Ja t'he dit que havia agafat unes salsitxes de l'avió. Suposo que ens hem oblidat que gairebé tot a Whitechapel estaria tancat. I que l'únic lloc obert seria un club d'aquells punk grunge. M'ha fallat la intuïció. Ho sento. Segur que arribarem últimes. No vull tornar amb les mans buides. Hauríem d'omplir el sac amb alguna cosa. Doneu la benvinguda al grup punk número 1 d'Alemanya, els Matasalsitxes! Ostres, no pot ser, és en... Vine, esbudellador, esbudellador, esbudellador. Tinc un sac preciós per tu. Eh? Ningú gosarà acorralar el meu amiguet de l'ànima. Bèsties reials, ataqueu-lo! No! Gossos dolents! Au, la meva salsitxa! Ja el tinc! Molt bé, Owen! Qui és en Jack l'esbudellador ara, eh? Sí, ja no surt res. Espera't, Noah, que t'obro. No! No obris la porta fins que no s'hagi ventilat. Genial! Tothom d'aquí està bé. Sí, tothom està molt bé. Trobo que heu sigut tan burros de preocupar-vos, eh? Però era un consol veure que alguns es preocupaven. Així resulta que ho has vist tot? Ostres, quina vergonya. Com una anguila greixosa. El meu barri és un compliment, això. És un barri dur. Però, ei, hem enganxat el terrible esbudellador. Oh! L'esbudellador! Oh! La síquia! Estava vivint a la bodega, estudiant amb les rates. L'hauria deixat tornar a ser un membre més del concurs si no s'hagués deixat capturar, però com que l'heu capturat... Doncs qui és el presoner de la Courtney i la Gwen? Bé, en Chris volia un delinqüent. O sigui que potser no hem atrapat el que volia ell, però... M'heu tornat a portar aquí? Oh, merda, on és la sortida? No corris tant, col·lega. Et pensaves que et podies escaquejar del concurs, eh? Et pensaves que no et trobaríem? L'hem trobat nosaltres. Ho sento. I és per això que l'equip Amazona guanya la competició d'avui. Bé! Què? Torneu al compartiment de les eliminacions, estimats nens. El de primera és per les senyores. El premi de consolació, dieu? Ara torna a ser del vostre equip, en Duncan. Però algú altre se n'ha d'anar. I com et vas poder pensar que estava bé deixar-me tirada? Perquè no va estar bé. Torna'm a abandonar i t'asseguro que te la carregues de valent.
Ara bueno, que burro, t'estimo, no estic enfadada. Et trobava a faltar. Cada cop que fugia de la pasma, pensava en tu. I, amb 3 vots en contra, Noah. Ha arribat l'hora de dir a reveure. Fins aviat, ciao! Adéu, maco! Ei, si salto, callaràs? Adéu, amic! Guanyaré per tu! Molt bé, vés amb compte amb les anguiles. No sé com poden dormir tots els altres, sobretot la Courtney. Encara estic tensa, com si hagués pres massa cafè, m'enteneu? Perquè hem guanyat! I el meu estimat Duncan ha tornat. I m'ha trobat a faltar. Oh, que fort! M'he descuidat de tancar la porta! El pany està trencat. Què t'ha passat a la mà? Ja sé que és increïble, però no en tinc ni idea i estic tan contenta que siguis aquí per enriure tant. Jo també. Au! Ei! És així com comencen els grans drames de la història? Quin merder quan la Courtney ho descobreixi! Ho explicarà tot en Tyler i qui saltarà? Descobriu la setmana que ve a Un Drama Total, la gira mundial.